Hola, jo sóc Marta Ferri-Llorenç, treballo a la Delegació Territorial d'AMET en la Comunitat Valenciana i sóc l'analista funcional. Aquest no és un pluviòmetre, és un pluviògraf, que el que fa és registrar la pluja que ha caigut. La diferència principal és en aquesta plomilla, perquè tots els instruments que s'anomenen gràfic, pluviògraf, heliògraf, tots els instruments tenen una plomilla que va marcant i va registrant el que està fent. Podem veure com la plomilla està marcant una línia. En aquest cas, ha marcat 8 mil·límetres, saps a quina hora ha plogut i quan ha plogut, i torna a baixar. Tots els instruments que tenim al jardí meteorològic són molt senzills. Aquí tampoc n'hi ha tecnologia. El que tenim és un rellotge de corda que l'observador ve tots els dies, li dona corda i comença a medir. L'observador canvia la banda diàriament. La part de climatologia fa l'estudi de quant ha plogut i a quina hora ha plogut.